Hola, què tal? Com sabeu, demà és Sant Jordi ja. Així que avui us vull ensenyar a fer diferents tipus de roses amb material reciclat, d'acord? La primera la farem amb un bolquer. Us ensenyo com. Els materials que necessitem seran un bolquer, tisores, gomes, pintura vermella i un pal. Jo he fet servir un pal de brotxeta i l'he pintat de verd. Ara enrosquem el bolquer. I si l'obriu, quedarà més maco encara. Farem així. Fiquem el pal de brotxeta a dins, al revés, perdó. I el lliguem amb una goma. L'obrim una mica, li fem una miqueta de forma i la pintem de vermell. Quan ja tenim la rosa pintada, ara l'únic que caldria fer seria decorar-la. Jo he triat tela de sac. Si no teniu tela de sac, podeu fer servir un mocador, un tros de cartolina, un paper o qualsevol cosa per embolicar-la. Us l'ensenyo. La fiquem al voltant del bolquer i fem un con. I amb l'altra goma la lliguem. Mireu que maca queda. Ara, si teniu un tros de cinta, de senyera, o si no qualsevol altre tipus, li fem un llaç al voltant de la goma i ens queda una rosa de Sant Jordi preciosa. Ara us ensenyaré a fer el segon tipus. Potser és una mica més senzill. Per fer-lo, jo he agafat una maneta i l'he retallat. L'hem fet en pintura amb una cartolina. L'hem fet en taronja. I amb un tros de cartró que també hem retallat i pintat, li hem fet el tronc. Ara és qüestió de, amb una mica de cinta adhesiva, enganxar les dues parts amb una mica més aquí també. Li fem el detallet i escrivim aquí Feliç Sant Jordi.
I ens queda una rosa així de maca. Ara ja en tenim dues de roses. La tercera he aprofitat i amb un cul d'ampolla li he fet dibuixets. Li he fet un forat i li he ficat un pal de brocheta. Aquí podeu ficar un tros de cartolina i fer la fulla. I així tenim el nostre ram de roses de Sant Jordi. Espero que tingueu un dia preciós, encara que estiguem confinats. Sant Jordi és preciós i l'hem de disfrutar. Que vagi molt bé. Adeu!